El ple de l'Ajuntament de Valls ha aprovat l'últim pas necessari per facilitar el trasllat de la titularitat de la gestió del Pius Hospital a la Generalitat, la dissolució del grup sanitari Sant Roc. El procés per realitzar aquest canvi de gestió s'emmarca dins d'un dels acords de govern. Per avançar cap aquí, s'han reestructurat organismes fent pivotar les activitats i serveis socials al voltant de la Fundació Vilaniu i la Salut al Pius, al mateix temps que s'ha reubicat al centre de dia unes noves instal·lacions. Ara, la dissolució del grup Sant Roc deixa via lliure el trasllat de la gestió del Pius a la Generalitat. Fruit d'aquestes operacions, es possibilita una millor estabilitat econòmica financera de gestió Pius Hospital de Valls, cosa que ens permet abordar més garanties al seu futur i al traspàs de la gestió a CatSalut, tal com recull el protocol d'intencions que vam signar el passat mes de març.